de Actor, autor, director, coreògraf, figurinista, productor, tècnic de so, de vídeo, tramollista, davant o darrere de l'escenari, ha fet de tot. Doneu-li al Vicenç Canyón el mínim motiu i us muntarà l'espectacle. Vicenç, jo t'imaginava amb un centímetre prenem mides quan hem dit anem a la TAP, que xerrem una estona, perquè d'aquí no res, aquí es farà la disfressador per primera vegada, aquí a la TAP. Sí, sí, el dia 13 de febrer. És sí. un, un espai excel·lent per fer sí. un espectacle d'aquest tipus, no? Sí, sí, imposa una, eh? una miqueta, eh? Jo estic una miqueta així entre nosaltres acollonit. Tu sempre t'has acollonit i t'has sí. posat nerviós sí. davant de qualsevol dels espectacles en sí. els que has intervingut, sí. sobretot sí. com a director, actor... sí. sí. El fet de que siguis el director per desè anys si no m'equivoco. Sí. De la disfressa d'or no és casualitat perquè darrere hi ha una llarga trajectòria teatral, professional. Amb la primera, la segona, la quarta paret, els platós, Quants anys fas que, que et dediques al món de l'espectacle? Ostres, doncs realment la me, la, la xispa va allò va esclatar l'any 86. imaginat però després vaig apuntar-me a, apuntar a l'escola de teatre, d'aquí a Tarragona, al municipal, on vas estar tu. L Escola d'art dramàtic Josep i Ixar. I d'aquí doncs, ja n'he parat fins, fins ara. Doncs mi, de... professionalment des de l'any 94. Parlem de tot això, fem una mena de regressions, ho expliques? Mm. Doncs acompanya. Val. Vicenç, tu vas néixer a Tarragona. A Tarragona, sí. I a la part alta. Sí, al carrer, carrer curateria sí. Al carrer Cuirateries. Bueno, vaig néixer a Santa Tecla, però vivia al carrer Cuirateries, sí. Abans ens comentaves el tema del teatre, que vas passar per l'Escola d'Art Dramàtic, Josep Ixar, però la cosa del teatre i de l'espectacle i tot això et venia d'abans. Home, jo de petit feia imitacions dels profes, me'n recordo. Va, això ho han fet tots, això no em serveix. Do, donc, sí, això com a punt vocació, no, però, vocacional, no em serveix. Però jo no, no era... Jo era un trapella a classe, era... Amb... Per tant, quan sempre que feien obres de teatre, mai m'agafaven a mi. Perquè sempre agafaven el nen típic, que llegia molt bé, el nen repel·lent i tal. I jo era tan dolent que sempre estava castigat. Que mala és la envidia. I ara, ara me vengo. <laughs> però, però ho vas descobrir com una vocació? Perquè deies, no, no sé què... Em Mira, va ser en unes vacances que vaig fer una obra de teatre i per primer cop en la meva vida, tothom em deia, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I dic, ostres... He trobat el camí, no? he trobat... Serveixo per això. No sé, és com dir, he vist la llum, no? al final de tot. van descobrir una mica els altres. Sí, però jo aquell dia em vaig sentir tan important, perquè sempre allò que passes, fas una cosa... Però aquell dia vaig veure que, que jo, que, que, que sí, que havia nascut per ser actor. Mm. Que, que m'agradava i a sobre, per el que deia la gent, ho feia bé. I els meus pares estaven orgullosos de mi també, no? I, i va ser com allò... Home, un... encara tot això et va passar en una època en la que a Tarragona teníem una escola d'art dramàtic sí. i el tema no es posar un reivindicatiu, que no és ni el lloc ni l'auditori per parlar-ne, mm. però de fet en aquell moment doncs, tenim una escola d'art dramàtic eh, reglada, a sí, més sí, sí, a més, sí, vull sí, dir que, sí, sí. que era oficial, sí. i, i es va fer una tasca extraordinària Home. en aquella escola, mm. amb jo grans professors, a més a més. Sí, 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 sí. d'ahir vaig sortir jo, vaig fer els tres cursos i d'ahir, abans d'acabar el tercer, l'Alberto Peralta, que era un professor de l'escola... L'Alberto Peralta, Pere Sacristà, Ramon Simó... Ramon Simó sí, sí. i la Rosa Rossell... I, I més gent Cugina, que no me'n recordo. si no recordo malament, era el director? No, per, per, per mi era el Ramon Simó. El, el Ramon Simó era el director. Sí. I, i el, el, em van cridar per fer un grup de teatre que es deia Espai de Troc, que vam estar 10 anys rodant bastant per, per tot arreu. I a partir d'aquí també vaig fer un grup infantil que es deia Scoop, amb el Pere Estadella, amb el Carles Castellote, després feia un altre, un altre grup que es deia Estras. Vull dir que ells sempre, en grup de Tarragona, anaven fent cosetes sempre en plan encara amateur, diguéssim. No? Home, és que plantejar-se fer teatre professional en una ciutat de les dimensions de la ciutat de Tarragona sempre han pensat que era impossible, i probablement no és impossible. No però la sensació és que si vols fer teatre professional has d'anar o a Barcelona o una miqueta més enllà, anar-te'n an a Madrid, per sí, exemple. Sí, sí. No? Eh, des del punt de vista local, eh, sembla que és un, el binomi és teatre local, teatre amateur. Sí, sí, sí. Vull dir, eh, jo he tingut l'oportunitat de treballar amb companyies a Barcelona i estar en contacte amb companyies importants, però en un moment donat vaig pensar, ostres, deixo aquesta penjada amb la il·lusió que estàvem fent un projecte en marxa a Barcelona en el no sé què mm. i vaig ser covard o, o no. Però Allò que en aquell moment, a, en aquell moment que vaig pensar que, que creia el que estava fent aquí a Tarragona i per tant em vaig quedar aquí i, i des d'aleshores dic treballant aquí a Tarragona i per Tarragona perquè sí, jo soc una d'aquestes persones que pot dir visc del teatre, o sí. Sigui, el meu sou és del teatre, vull dir que no... He de fer altres coses que Jo m'aixeco molt de matí a donar classes de teatre als nens, grups de dones, grups amateurs, el que calgui, direccions, el que sigui, però sempre... Però... És una opció que tu vas triar. Sí, sí, vaig triar. Conscientment. No sí, és, mira, sí, sí, com sí. que no puc anar a un altre lloc, em quedo aquí. No, em quedo aquí, que també has anat, que ja en parlarem, no? Ja sí, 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 no, aquí, fem, sí. Però que va ser, diguem-ne, una opció conscient de que volies fer teatre sí, aquí. I sí, I en totes sí. les seves dimensions, no només com a actor. Evidentment, autor, també he escrit un llibre de teatre, tinc, eh. Això en parlarem perquè a mi ah. m'agradaria aturar-me una miqueta va, va a, a l'espai de troc i sí. en una època, que era el que tocava aleshores, que es feia allò del teatre experimental. Sí, sí. Avorridíssim, ho sento, però era bueno, així. però... Algun, eh?, hi havia de molta qualitat, però que tothom allò deia, no, no fem teatre experimental... Però eh, saps allò, aquelles reunions que fèiem allò a casa, allò, prenent... Mm fumant, i allò, i la, la, la flep i se te'n va, i comences a desvariar. I on deia una frase. I tot, i les... sí, tio, sí, allò va. I després... Això té un gag, eh? Sí, totalment. Al món d'aquella època, sí. sí. època, això té un gag, Com el teatre totalment. experimental de l'època. Totalment. I aleshores, doncs, he fet coses raríssimes, coses raríssimes. I... Recordes algun allò, a tall d'anècdota, que pugui ser divertit o curiós? No Recordo no? que que sí, que anaven tot de fang i, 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 i pel terra n'hi havia allò globus ple de pintura, a la plaça Prim de Reus, un 12 d'octubre, amb un fred que feia, que tremolaven tothom allà, i bueno, amb una música super... Bueno, va ser una experiència molt xula però un una i no més. També se seguia una miqueta la línia i la tendència de les grans companyies com els juglars que feien espectacles com la Etius, no, que feien sí. això del fang i totes sí. aquestes coses. Sí, sí, sí. Que fora baus que davant. Clar. clar. tot això convidava molt a sí. seguir aquest a I, aquest model. Clar, però per l'altra banda estava en un altre grup a la mateixa vegada que feien tipus cubana, vull dir que jo estava dilluns i dimecres amb un grup i dijous i divendres amb un altre i anava de banda en banda, però jo el que volia era aprendre, aprendre qualsevol cosa. Però a tu t ha agradat molt aquesta cosa del temps? teatre, eh, espectacle, cabaret cubana, com dius, i en això bueno, has après cubana, molt, musical. Sí, i sí. en això has après molt Home. I has ensenyat molt amb les dones de la ciutat de Tarragona, amb els sí. collectius de dones. Sí. El que no podries explicar tu de tantes i tantes hores i tantes representacions Clar, és amb que... dones de centres cívics, de collectius de dones de diferents barris de la ciutat. Clar, porto, és que porto 25 anys Imagina't. amb el grup de Barri de dones de Barri 25 anys que hem fet de tot, ja no sé què fer i estan allà, i jo, us deixo, no, no, un any més. I hem fet de tot, però és que suposo que quan l'objectiu és anar a passar-s'ho bé hmm. i no a formar a una actriu, sinó anar a que tu t'ho passis bé amb les meves classes, amb els espectacles, que barregem música, que barregem teatre, que barregem sobretot humor, és un xute que va molt bé per la gent. La gent necessita tornar a dir, ostres, avui divendres tinc classe de teatre, sí, sí, quines sí. ganes tinc d'anar a teatre, no? Home, i tots a Tarragona i a diferents llocs del camp de Tarragona hem vist els espectacles que tu has dirigit, sí. que escrius també, perquè sí. els espectacles ets director i també escrius els espectacles. Clar, és que m'he trobat que quan tens un grup de 14 dones i trobar una obra de teatre de 14 dones i vols que totes tinguin una miqueta de paper, així que el seu... doncs no hi ha, hi ha una obra que es diu Les Cunyades, o hi ha una obra que es diu La Casa de Bernard d'Alba, i alguna més que se, se m'escapa, i para de comptar. Uh -huh. I què he de fer? Doncs seure davant de l'ordinador i començar a escriure. I a més adaptar molt l'espectacle amb les necessitats de cada grup. Ja parlem de col·lectius de teatre Clar. adult o de nens, fins de i tot. O de nens, o de nens, sí, sí, sí. O sigui, els nens el mateix. O uh, sigui, jo soc, sempre he estat en contra de que el nen mono de classe, com et va passar a mi, tu, exacte. això és un trauma de la infantesa. Ah, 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 hi està, hi està. està claríssim. Eh, eh, és el prota i la resta que facin d'arbre o del de... cafè. No, no senyor. Ah, és un, eh, el teatre és una pedagogia i, per tant, tothom ha de tenir el seu pes i el seu moment i les seves frases i a vegades intento comptar les frases que diu un nen perquè siguin les mateixes que diu l'altre, una miqueta així per compensar, perquè no vull que, no vull que hi hagi cap protagonista així de pes ho ha d'haver, evidentment, per, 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 la, per la, la història, no? Però intento que encara que sigui, ei, hola, jo vaig dient, veus, és que aquí ho dius. Sobretot per això, no? perquè trobo que és, és injust, és injust. Col·lectius de dones. Sempre has dirigit col·lectius sí. de teatre amb dones, no? Pas no. homes i dones? O... Eh, sí, sí, ara estic amb un grup de, un grup de Perafort, ah, fa, fa tres anys. Però històricament... No, però és que clar, saps què passa? Que no sé si tristament t'encasellen, Hmm. Clar, jo vaig començar amb les dones de casc antic i vam fer un parell d'anys de, d'espectacles i em va fer molta gràcia. De cop i volta el pare riu clar, diu, escolta, vols venir a... Sí, sí, evidentment. Xin, xin, punt, jo hi vaig. Oh, clar, és la teva eh, feina, ets un professional eh, i et contracten. Torreforta, escolta, vols venir? Sí, sí, la canonja. Jo anava cada, cada dia, cada, cada, anava a un col·lectiu de, de dones diferent. Clar, jo volia, jo he de pagar la hipoteca, per tant Clar. He, de, he de fer el que el que toca. Evidentment, quan ja treballes amb tantes dones, doncs ja comences a saber la seva essència i ja comences a saber per on has d'anar. Home, el que ha determinat també molt la teva la teva carrera professional en aquest cas com a director teatral de collectius 45 rpm. Home, és és, el, és, el, és, el, és un dels puntals el, de de la teva el, carrera sí. i és un dels puntals del teatre amateur sí, a la ciutat sí, de Tarragona. Sí, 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 sí és el grup que més m'he implicat, més hores he treballat, però també més premis, més... com se diu això? Has rebut molt, eh? De he rebut molt, de he rebut moltes coses bones, moltes coses. M'han tornat... Totes tot, tot les coses que he fet, tot, la, tot el meu esforç ha estat recompensadíssim amb aquestes dones, i no parlo de premis, que hem guanyat un fotiment, no parlo de, premis, futiment, no parlo de, de, de viatges, no parlo de res. Parlo de, de, de l'estimació i sobretot del públic, de, de moltes vegades d'acabar i gent dir-me gràcies perquè m'ho he passat tan bé. Amb això ja, jo ja estic content. En les representacions, moltes, perquè quantes obres vau arribar a fer a Conat a 5RPM? Uh, 20 anys, pues, 19 o 20 obres hem fet. Clar, jo, jo fora de Tarragona ho desconec, però a Tarragona, que he vist gairebé tots els, sí. els espectacles... Sí. Sempre he vist el teatre ple, i gent que s'ha quedat fora. Sí, sí, evidentment. Però sempre, eh? eh?, sense excepció. Sí, perquè era un grup... Arrossegava molta gent. Molta gent, el boca a boca, això, boca a orell, això que són molt bones, tu passares molt bé, vine, vine, havien de, de, de repetir moltes vegades l'obra, però a, a, això encara, juguem a casa, eh? Però imagina't que te'n vas a un poble allà perdut i veus el teatre ple, i la gent que t'espera per dir-te, escolta, que bé m'ho he passat, que bé... Doncs ja està, ja està, és que no, no hi ha més. Clar que m'agradaria moltes vegades dir, vale, eh, jo sí, estic amb els grups amateurs, mateix, però també m'agradaria dirigir un grup professional. Però clar. clar, a Tarragona... Aquesta podria ser una aspiració, per què, per no? què, no? Per què no? Jo penso que aquí falta, que a Tarragona li manca mm. un, un grup una miqueta... que representi altres llocs de del país a, a la nostra ciutat. Del teatre experimental, mmm, estàvem parlant de Barcelona i ens hem aturat, hem anat cap a una altra banda. Anem a Barcelona perquè allà sí que vas estar amb companyies que et va oferir la possibilitat de fer gires internacionals. Internacionals, sí, sí, Washington, Santo Domingo, Caracas, no sé quantes ciutats més. Xile, tot, tot un mes a Xile. Praga. Praga. Eh, algun, algun en deixo més, algun en deixo més. Eh, Ecuador també vam estar, vull dir, i també, clar, quan veus que al Washington Post hi ha una ressenya de la teva obra i diu, el, surt el teu nom allà escrit i que, que ho has fet molt bé, imagina si, si la tinc guardada d'aquesta... Que tal? això ho deus tenir en un quadret, Allo, com el diploma total, de... Total, totalment, no? Perquè dius, ostres, va ser una passada. L'experiència de Washington va ser espectacular. I a partir d'aquí... Era, era un certamen de, de teatre hispano, hispano -americano. no? Hispano-americano. Si nosaltres representàvem a Espanya. Vam fer una obra que es deia La Curva, amb una companyia de Barcelona. La van fer, primer la van fer en català, però es veu que no va... van fer-la a Barcelona, però va passar allò, sin pena ni glòria, això que dius, no? Aleshores la van traduir al castellà perquè ens van agafar d'una sala molt petita a, a, a Madrid, i vam estar a Madrid, i a part d'estar un mes, vam prorrogar més temps perquè el públic anava venint, anava venint, i la gent d'ella, mm, Venimos, y eso que decía, la obra, no sabemos de qué va la obra, eso la gente. pero como sois y sois buenos. Ah, sí. Actu actores. pues muchas gracias. Yo que ustedes que vengan, usted, con lo que se atrevengan. Exacto, ustedes vengan. Esto no? se trata. Sí, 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 y va a ser mol Y a partir de aquí, va a enviar el vídeo a Washington, y chas, va a pasar que nos... Escolta, que, anem, que anem a Washington, que sí, sí. Y de Washington a Chile, de Chile a República Dominicana, y en un, en un año, cuatro veces, yo, el charco, sí, sí, va ser... Sí. Però no és l'única raó i l'únic motiu mm. pel qual tu has voltat eh, pel món. Jo no sé si es pot explicar o no, però jo ho explicaré. I jo no sé si ho saben els telespectadors que et coneixen o no et coneixen, my. però ho tens per explicar. <laughs> bueno, sí. El Vicenç ha estat, ara no ho sé, però al llarg de la seva llarga trajectòria no s'ha perdut ni una edició del Festival d'Eurovisió. Però com un autèntic fan. Però no anava de públic esporàdicament és que s'integrava en l'expedició del festival de, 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 la delegació espanyola al Festival d'Eurovisió. Periodista de Radio Tarragona. Sí, sí. Quan vas començar a, a sovintejar el Festival d'Eurovisió? <laughs> doncs des de petit, vull dir que és una cosa que ara que... Fa doncs... molts anys, eh? Pensa que l'any 79, l'any de, la, Betty la Beti allò va ser... Tu vas anar com? a l'any de la Beti Misiego? No, ah, no, jo tenia jo un 10, 12 anyets Clar. o alguna cosa així, no, no, no. Vull dir, però a partir d'aquí es va despertar a mi una curiositat i jo cada any ho veia. És a dir, tu, tu aquesta edat veies a... Si todo el mundo... No. Veies a la Beti Misiego sí. con su moño... jo, feia, i i jo, dir... jo a casa seia i ficava a Turquia... I, feicava... I tu et veies, i jo de gran estaria allà, no al sé, festival. Per, no què? sé, però diguéssim que mira, eh, cadascú li dona per una cosa. Hi ha gent que es fa un munt de quilòmetres per veure la, el final de la Champions... Doncs jo I tu anaves fet, als festivals d'Eurovisió. Jo ja. he vist durant 3 anys, he estat a tres festivals, tres perquè vaig dir, jo vull allà, in situ, viure la festa. I ah, creu-me que és una festa, eh? Ja, ja, que és una ja m'ho penso. Quins festivals vas anar, concretament? A és a Helsinki, a Belgrado i a Moscou. Tria un d'aquests, o una d'aquestes experiències que dius, és una festa, tu arribaves allà, amb qui arribaves? Com a, com a corresponsal? Al de Tarragona, eh? de Tarragona així, sí, sí. i anava allà... Portaves la teva credencial, ah, exacte, per tant et podies exacte, moure... Podíem, per festes, festes de tota mena, Eh, ens convidaven delegacions de festa d'Israel, ah. tots allà. Festa de no sé què. No... I clar, cada país et volia obsequiar, a tu com a periodista, perquè coneguessis allò, el millor del, del país. I nosaltres allà, diem què fem aquí? Tira, tira, m'entens? I, I la veritat és que ha estat una experiència divertidíssima, perquè, a més, pensa que és una festa, és un, una competició no, no mm. esportiva, que aglutina moltíssima gent, moltíssima gent, però és que la gent va passar-s'ho bé. Si guanya el seu país, bé, i si no guanya, no passa res. Allà la gent no s'insulta, no es baralla... Pensa és el que, que tu dius, la gent va de festa. Ah, és una Com festa... Com un after hours. Tu. És un after hours que dura una setmana sencera. I que tu passes la mar de bé, i que penso que és una excusa que millor. Pues, la música és l'excusa. Mm. Sé que, que molta gent dirà que soc una hortera, que soc un friqui, però mira, és igual. A mi que, a, Home, a és, jo m'ho passo molt bé. Però és de friki, però tu saps que això de ser friki ara està es posa en valor, vale, eh? Jo, ara es jo, posa en valor. Ara toca posar en valor. Bueno, aquí, no, sí, si entenem per friki aquella persona que té una determinada mania, entre cometes, a sí. que li agrada una cosa, diguem, de que no és el que, el que tothom espera d'ell, doncs bueno. això no sé si he fet una definició gaire nostra. Mira, de friki, però que, és igual. Saps què passa que um, sempre una miqueta ho amagues, és com la gent que veia allò, que veia... el el salvame, per exemple, i no, no, diu res. Però doncs a mi m'encanta que ho expliquis. La, la gent després pren cafè i a l'hora del cafè i parla i diu... Ah, vas "A vas veure? Ah, i m'explico, no? Doncs jo no ho deia mai, fins que un dia vaig trobar a una associació d'eurofans de, de Eurofans, i, clar, trobar-te amb gent que, que ha patit el mateix que tu, que quan era petit gravàvem allà amb casset, xx, calleu! Per, per ficar el casset, per tenir tot l'any la cinta gravada, sí. perquè no es repetia, no n'hi no havia CD's. No... Ha, ha plogut molt, però com a mínim de la nostra generació, qui digui que el Festival d'Eurovisió antigament no era una festa a les cases... Era una festa. Està, està I, mentint, ja, i, perquè ens, i, ens juntàvem tota la família tot, i veïns, i el que tu deies, tots apuntàvem i votàvem. Clar, era una cosa... Jo ho faig bueno, encara, eh, jo ho encara, encara, i per... passem pipa, i a vegades votem per el més guapo, per la més lletja, per, per allò, i riem tant. I els vestits, i de I és, criticar, i tot això. I tot això. és una festa, és una excusa, ja està. Més enllà de, de l'afició personal, eh, estar als festivals d'Eurovisió, treballar a Porta Aventura com a actor, que també has treballat, que has fet de tot en el sí, món de, sí, sí. del teatre i de la interpretació. T'ha servit moltíssim a l'hora de, de crear aquests espectacles amb els col·lectius de dones, en sí. 45 RPM. Fins i tot veure el Salva Més i tot aquest tipus de programes, perquè nodreixen molt, des del punt de vista de la ironia, bona soc... part d'aquests espectacles. Saps què passa? Que jo, de veritat, que quan jo treballo a aquestes hores, jo, no, jo soc anti-telecinco, perdona que ho digui, però jo no me la miro mai perquè ja estic d'aquestes coses. El que passa és que, si és veritat, que avui en dia no cal veure el programa, avui en dia... WhatsApps t'envien vídeos o entres sí. a Yahoo i busques vídeos de les coses més diverses. Tot aten les fonts ja et van directament al mòbil i ja ho sabis. Sí, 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 des sí, no, ja, jo penso que ja això, aquesta gent ja, ja estan supercremades. Jo penso que aquest humor ja ja, ja està, ja està. Mm. Això del Pequeño Nicolás, ostres, aquest Nadal no diguis que no sí. ha estat fins a la sopa el Pequeño Nicolás, perquè ja està, no? Ja està bé. Jo ara ara, mmm, vull dir, prefereixo de, de, de cantar-me un per un altre tipus d'humor i deixar una miqueta de banda aquest marujer, una miqueta, no? Uh -huh. Per no caure sempre en el mateix, no? Però que, que també moltes vegades ho he fet servir, clar, evidentment. Si Però toca... tu, tu coneixes molt bé les claus del que fa riure la gent. Well, jo he vist és... els teus espectacles. Saps perfectament quin és la, el mecanisme que has de tocar al públic i que saps segur que aquell funcionarà. Jo no sé si això ho planifiques o, o, diguem que és una cosa que ja tens integrada a base d'experiència de, i va sortir. Mira, jo et diré que sóc molt, molt fan de les, de les sèries americanes. De les sèries americanes, uh -huh. Les xiques d'oro. I, per exemple, aquestes inclús m'agravava els diàlegs perquè ho trobava tan intel·ligent. Jo sóc fan de French, de, de, de Xiques d'Oro i de de, de, de moltes més sèries i jo reconec que aquesta gent Chapó. I on creus que ens han de tocar al públic per fer-nos riure? A, a, a tu mateix. Eh, vull dir, és que la gent es riu, es riu de si mateix, quan m'entens. T'has de veure reflectit una mica. És a dir, eh, clar, allò que veus, per tu és un drama, veure-ho de manera còmica, clar, potser, no? O, o veure't, o, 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 o el que fa la teva mare, o que, si tu veus una dona que representa la teva mare i dius ma mare fa això, és que és igual, és que és igual, mm. menja't, que t'has de menjar tot, que no sé què i tu dius, és es que ma mare... I rius per això, perquè a, a tot passa. Per Parlaríem del teatre, com ha fet teatral un d'estona amb tu, però a mi m'agradaria també, com a mínim en aquest temps reduït de conversa que tenim, mm. fes ment també que has trepitjat a platós, a banda mm. d'escenaris, sí. has fet publicitat i has participat en sèries de televisió, dones mm. d'aigua... Al cor de la ciutat, em penso sí. que també. Sí, feia tres personatges diferents. Sí? Que sis, sí. tres personatges, feies? Sí. No, sé que ho vas fer, però no recordo quin Sí, sí, bueno, primer vaig començar amb un cambrer que feia un sol i sombra per la senyora. <laughs> després hi vaig ser un metge forense i després, a última hora, ja era un senyor que anava a una, una pensió i que li feia el salt a la seva dona i... i ja, tant. ja. Vas intervenir a pel·lícules com Salvador... Sí. Sí. Més, has fet més cinema. Uh, ah, uh, ah, aquest, aquest programa de, a de pel, Corbatxo, com es deia? A Pelotas, ja? també. A Pelotas, sí, també pelotans. vas va sortir. Sí, i bueno, hi alguna bueno, cosa... I publicitat, hi. publicitat, sí. n'has Pu fet un munt, no? Bueno, i fer... Sí, sí, no em puc queixar. Durant un temps vaig estar allò a... quasi a càsting diàriques, quasi, perquè vaig caure en gràcia, vaig tenir la gran sort de que un director de càsting li va agradar i vaig estar... Però són moments, són onades, no? Sí, El tema sí, sí. De, sí. La teva que... professió. Que... Ho estàs aquí, ara, ara estàs de moda, ara que us ve... Una vegada em va passar una cosa molt divertida, perquè va venir un, un tal Joanic, un director americà, a gravar un anunci a Barcelona que feien de monjos. No? Jo feia de monjo, el pagaven molt bé, pagaven molt bé, molt bé, i, per tant, el càsting eren 4.000 persones tranquil·lament fent cua. 4.000? Per, per quants papers? Per vuit personatges. Vale i tens que anar vestit de monjo. Et ficaven allò de monjo i tal. La cosa era que si la teva cara sortia a Amèrica, tu cobraves, trinco, trinco, 5.000 euros. De quin any estem parlant? Fa 10 anys, això. 10 anys, 5.000 euros? Sí. Pues no està malament, eh? El 2004, eh? sí. Però si la teva cara no sortia a Amèrica, no cobraves 200 euros del dia del rodatge. I el bocata. I el bocata, no, que era un bon... Ah, encara Total, imagina't que la càmera està allà, imagina't que la càmera està allà, i tenien que fer així i fer girar cua per anar. i tothom feia allò, semblava la niña de l'exorcista aguantant allò. <laughs> va sortir a Amèrica. Fica el tesoro, <laughs> Doncs bé, va, va, va sortir molt bé el rodatge i, i feien fotos de l'Storyboard, això que fan, no? Doncs el director es va encantar amb mi, li agradava molt, i començava a ficar-me fotos meves per tot l'estudi. Doncs bé, jo em mirava i dic, bueno, i el noi reia, ah, funny boy, funny boy. Jo dic, bueno, vale. Total, serà bueno, esto será bueno. Jo, clar, jo vaig preguntar, inclús li vaig preguntar, us, se está cachondeando, perquè clar, tant... Jo, no, no, el que li agrada, el que li agrada. Molt bé. Els meus companys de seguida em van dir, tio, te'n vas a Amèrica? Perquè aquest tio... I el teu cap ja va començar, no? No, no, ets d'aquesta manera, no, no, tu. No, jo ja no, ja no. Total, que és veritat que, que el, el, tot això estava ple de fotos meves, allò, i de les altres quatre fotos, i meves, 20 o 25 fotos de, de meves fent, fent carotes, no? Total, quan, si veus l'anunci, si jo et porto l'anunci, he de fer la pausa, plinc, per dir-te, mira, aquest sóc jo. La pregunta és, vas cobrar 10.000 o 200 euros? Vaig cobrar un fotiment. Per tant, vas agradar a sí, Amèrica. Sí sí, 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 sí. Va sortir la meva cara. T'has presentat a moltíssims càstings i, de fet, tens una gent i de tant en tant et crida i t'ho si sí, t'interessa o sí, no t'interessa. Sí, sí, sí però que... ha baixat bastant. Eh? Sí, si potser... no, en aquests moments uh, sí, sí, hi, ha, hi ha poca feina de tot i, i d'actor, doncs uh, m'imagino que, que menys. És que amb això que estàs explicant, a mi em fa pensar que si hi ha una professió en la que no n'hi ha prou amb esforçar-se i treballar és la d'actor. És es que, mira, jo vaig triar la docència perquè, i treballo per l'Ajuntament de Tarragona perquè saps, estar pendent d'un telèfon és no viure. Mm. Tu fas un càsting eh, i et diuen molt bé, molt bé, i saps si has agradat o no, ho notes ja, no? I estàs pendent un dia, dos dies, tres dies, i el telèfon no sona. I diuen, sí, s'has opcionat. Què vol dir això? Vol dir que estàs entre les tres persones triades per... D'aquí dos dies et truquem. Això no és bo, de veritat. No és vida, no. no. Per mi jo ho passava fatal, perquè després és... No. I t'ha caigut. Ah, no, ha caigut. Vale. I ara espera el proper. I ara espera... Clar, quan tens 20 anys, que tens els papes o algú que... Te... Doncs bé, però quan estàs sol i que has de pagar una hipoteca i aigua... I... I el temps va passant. I el temps va passant, i... I... I temps va passant i... dius... no. Que, que tinc moltes ganes, ganes de tornar a actuar, sí, tinc moltes ganes de... de, de, de i tinc un parell de, de propostes com a actor que, que, que vull mirar-me-les. I de moment raona. no parlem, ja en parlarem més endavant, en tot cas. Sí, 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 okay. sí, sí, però tinc ganes, tinc ganes de, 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 tornar a actuar i fer una miqueta el boig. Ja era gairebé estar. per acabar, amb, amb sí. tot això que hem explicat, que probablement has mostrat la, la cara més amable eh, d'aquest ofici, la no tan amable, no l'hem parlat, però els telespectadors segur que la coneixen la intueixen. Tu per què et dediques a això? Jo penso que cadascú en aquesta vida té, té una missió. I jo crec que la meva és aquesta. És que, és que ho noto quan, quan estic treballant amb, amb la canalla, ara mateix vinc de donar unes classes a Perafort, i, i, i no sé, connecto i... i riuen amb mi, jo jugo amb ells i, i aleshores estan aprenent i, i jo torno, a vegades... hi ha dies que torno molt cansat, però hi ha dies que torno així, estar de, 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 de... perquè, no sé, penso que és la meva visió a la vida, no sé, no sé com dir-t'ho, ara sonarà una miqueta pedant o però és el que sento, no? Mm. Es, jo. Doncs ara que dius de uh, pedant, jo, jo no vull que soni pedant, però tinc una, una frase que crec que, que ens aniria molt bé per tancar aquesta conversa i crec que estaries d'acord. De Deia ja. Peter Brook que el teatre no pot canviar el món, però sí donar-nos un respir. I tu ens has donat una, una miqueta molt d'oxigen en aquesta Uf, estoneta. Gràcies, sí. Vicenç. Gràcies a tu, gràcies a vosaltres. <laughs> Fins la propera. Gràcies. Adéu.